I en tenis, Rafael Nadal ha donat l'ensurt del dematí. Quan duia una hora d'entrenament, el manacorí s'ha torçat del turmell i ha quedat estès damunt la gespa durant gairebé un minut. Després de treure's la sabata i comprovar que tot estava bé, Nadal ha tornat a aixecar-se i ha seguit exercitant-se amb normalitat i ha completat el seu tercer entrenament consecutiu a les pistes del Mallorca Open. La gran novetat avui a Santa Ponça ha estat Jaume Antoni Monà. El de Santanyí s'ha entrenat amb el de Manacor després d'un mes que mai no oblidarà i que l'ha duit a ser el número 87 del món. El tenista de 21 anys també viatjarà a Londres per disputar la fase prèvia de Wimbledon. I la millor preparació per fer-hi un bon paper és entrenar-se amb el seu amic i número 2 del món.